La meva infantesa està marcada per l'Eixample, d'una banda. Vaig néixer al carrer València Llúria i fins que no vaig marxar de casa vaig viure al carrer València Llúria. València, cantonada Llúria, eh? I per tant, el meu jardí era un balcó. Un balcó estret, i on com a única vegetal hi havia els palmons, que cada vegada s'assecaven més, eh? Els palmons posats en els balcons, que això pot haver-hi gent que no sàpiga de què va. Eh? I en allà som cinc germans i vivíem en un pis no gaire gran de l'Eixample. Això per una banda, la vida a Barcelona, i després el paradís terrenal, que era quan anàvem a Tona a estiuejar. Abans la gent estiuejava, ara la gent fa vacances. Estiuejar vol dir anar a passar tot l'estiu, i tot l'estiu vol dir juliol, agost i setembre, i fins i tot per Sant Joan alguna vegada ja hi eren. De Sant Joan a la Mercè, més o menys, era l'època d'estiuejar. Llavors volia dir que carregàvem mitja casa amb un camió d'un traginer, i mon pare ho portaven cap a la caseta, una caseta que teníem a Tona, però amb els llits que els anaven portant d'un cantó a l'altre. I aleshores amb tren anàvem cap a Balenyà, i això ja començava. El sol fet d'anar a l'estació de tren ja era: aquí comencem la vida de debò. I és el somni de tota la vida, el fet que per mi Tona sigui el paradís perdut, el poble més bonic del món, que quan ho dic tothom se'n riu, fins i tot tonencs, però per mi continua sent el poble més bonic del món. I és una cosa que li vaig fer dir a l'Adrià Ardèvol, i vaig fer que fes... vaig obligar-lo que portés la Sara a conèixer Tona, on hi tenia ells uns parents, nosaltres no... Bueno, a veure, teníem cosinada, això sí, molts cosins que vivien, que estiuejaven també a Tona. Tona era un lloc que tenia un cert prestigi de cara a l'estiu, perquè hi havia tres balnearis d'aigua pudenta, d'aigua sulfurosa. Ara amb prou feines en queda un, si no estic mal informat. Era el contrast entre la vida claustrofòbica, diríem, d'un pis, i la llibertat que et donava la vida de Tona, que era tot un altre món. En aquella època els carrers no estaven asfaltats, l'escombriaire anava amb un cavall i un carro. Si teníem sort, l'espectacle era que el cavall pixés davant de casa, perquè una torrentada, i bueno, coses així formen part, bueno, però al mateix temps formen part d'aquesta vivència, haver vist la sega, haver vist el davant de casa, perquè hi havia una casa de pagès al davant, com es feien les garbes, com es feien les garberes amb les garbes, i després com feien el paller, construint el paller. Això era una festa, una festassa impressionant per mi. Per mi, pels meus germans, pels amics que estàvem educant per allà quan passaven aquestes coses. Que després tot això sí que és un món que s'ha perdut. De fet, vam pescar el que havien fet els pagesos de secà durant segles, i amb l'arribada del tractor i de les altres màquines que ajudaven a la feina, tot ha canviat. I ara el paisatge són aquelles rodes immenses de palla que hi ha en els camps de cereals, i tot fet d'una altra manera. Eren gent molt modesta, el meu pare treballava en 30 coses diferents, feia assegurances, corredor d'assegurances, sembla que es diu, feia amb una casa que tenien diverses fàbriques, doncs, alguna la va arribar a dirigir, i això estaria en la raó per la qual conec el món tèxtil, perquè durant un temps va estar dirigint el Vapor Nou de Rubí,
i no tan sols el dirigia, sinó que hi vam passar un estiu en allà perquè hi havia una casa pel director, que encara existeix, perquè el Vapor Nou en aquests moments, quan hi passo amb el tren, veig que encara hi ha els estenedors, la casa i un parell de naus més, i l'altre anat a terra. I llavors conec el món del tèxtil fins fa poc també, eh? Tot això és un final d'època. Perquè després el que van començar van ser les deslocalitzacions i una altra manera de fer la indústria del tèxtil, com és lògic, eh? Per altra banda. I feia més feina, sempre estava treballant, arribava molt tard a casa. Arribava molt tard a casa, però encara tenia una mica d'esma de provar una cançoneta amb el piano, perquè ell va fer cançons per tots els fills, després pels nets també, i, o si no, tocar una mica el piano. I de vegades amb la mare llavors feien piano a quatre mans. Per exemple, jo vaig conèixer abans les versions, em sembla que són de Liszt, de la cinquena i la sisena sinfonia de Beethoven, pel que tocaven els meus pares, a quatre mans. I llavors, quan es van poder comprar un gramòfon, que era una maleteta que l'obries així, llavors aquí hi havia l'altaveu, una cosa, el que hi havia en aquells moments, amb el que hi havia i que fos barat, i aleshores van comprar uns quants discos, i entre ells la cinquena i la sisena, i això per mi va ser molt important perquè vaig entendre que volia dir orquestrar. Perquè clar, jo coneixia la música amb reducció a piano, i aleshores diu, hosti, això ho fa el vent. No, això són les cordes. Bueno, jo no deia ni vent ni corda, deia les trompetes o els violins, el que sigui. I m'adonava que el món de la música era una cosa inexaurible. Teníem pocs discos, perquè s'hi havien de mirar molt a l'hora de comprar. La Sinfonia del Nou Món, me'n recordo, quan tenia 12 o 13 anys, que la trobava extraordinària. I com que teníem pocs discos, els anàvem repetint i al final ja t'ho sabies de memòria, ho tenies molt interioritzat. La meva mare era mestressa de casa, però tocava el piano. Es van conèixer tots dos tocant el piano, el pare i la mare. De fet, es van conèixer perquè a l'acadèmia on estaven estudiant li van demanar amb ell que passés pàgina a la meva mare, perquè ell havia de fer un recital i llavors que ell li passés pàgina. Explicaven ells que es van conèixer així, eh? Ell passant pàgina a la mare. Jo vaig anar a un parvulari que hi havia 5 minuts de casa, al passatge Domingo, i després, amb 7 anys, tots els germans, som dues germanes i tres germans, llavors fèiem coses diferents, no? Els tres germans van passar per aquest parvulari, i aleshores, amb 7 anys o així, ja vaig anar als jesuïtes de Casp, que està molt a la vora, es pot considerar que era del barri, està 7 o 8 minuts caminant. No? I vam anar allà, i vaig fer tot llavors hi havia la preparatòria, l'ingrés, i després hi havia 4 anys de batxillerat elemental, ja van 6, i després 3 anys de superior, 5è, 6è, no, 2 anys i preu. O sigui, hi vaig passar mitja vida en aquella escola. Fent molt d'esport, també. Era molt aficionat a l'handbol i formava part d'un equip. I arribar a casa i estudiar. I teníem el conservatori a 100 metres, però no vaig anar al conservatori. Això és una cosa que encara no entenc. No sé si era perquè no s'ho podien permetre, els pares, però no ens van fer... A les noies sí, els hi van fer classes de piano, però als nois no. I aleshores, el que sí que vam aprendre va ser llegir. El solfeig que feien a l'escola, doncs me'l vaig aprendre tot, ja llegia tranquil·lament, i llegia en clau de sol i en clau de fa. Les altres claus no. La qual cosa m'ha anat molt bé perquè a l'hora
de llegir mentre estàs escoltant una cosa, doncs et diu moltes coses de l'aspecte musical i de l'expressió musical, però també te les diu de les dificultats que està en aquest moment passant l'instrumentista i ni te n'adones. Però com ho acaba de fer això si és dificilíssim? I perquè ho veus. El contacte amb la literatura no em ve de l'escola, sinó de casa. És a dir, el contacte amb la lectura em ve de casa, perquè hi havia molts llibres a casa dels pares, a casa nostra. I hi havia molts llibres en català, i aleshores ens compraven llibres. El que passa que els llibres que ens podien comprar eren en castellà, perquè això era ja als anys 50, i era plena dictadura i no existia la possibilitat d'una edició normal de llibres. Però llibres de tota mena, Però jo recordo que em van marcar Jules Verne, Salgari, Karl May, o sigui, tots aquests autors de grans aventures que en aquella època corrien per tot el món, me'ls vaig fer meus, i els meus germans també. Però sobretot és quan em vaig adonar que podies llegir tot un món. O sigui, llegint veies un món i uns personatges. I una cosa que no me n'adonava llavors, però em vaig adonar una miqueta més tard, llegies sentiments, llegies vides interiors. I tot això en paraules. És com una mena de descobriment que diràs, bueno, però això és normal, eh? No, però quan ho descobreixes ho acabes admirant-ho i potser és aquesta la raó per la qual t'interessa la literatura o t'interessa llegir o t'interessa escriure. Això li passa al lector i li passa a l'escriptor, perquè una persona pot dir no, a mi m'interessa moltíssim la literatura, però que l'escrigui un altre, jo llegeixo, perquè la meva passió és llegir. Jo he conegut molts, i conec molts lectors que són així. Tu escriu, però jo no deixaré de llegir. Ens feien classe de literatura al batxillerat, però era en castellà i només podia ser literatura espanyola. I clar, allò no formava part de la meva vida, perquè jo llegia Karl May o llegia Jules Verne. Bueno, la literatura et fan estudiar les principals comèdies de Lope de Vega, els títols. Cíteme 10 títols de comèdies de Lope de Vega. Ara, uns 5 drames de Calderón, de la Barca. Bé, i com que era molt, molt disciplinat, doncs me'ls estudiava i els posava allà. Però no, allò no formava part de la meva vida, era una assignatura que et feien fer coses rares. Excepte que els últims cursos, no sé si sisè o va ser el preuniversitari, que era l'anterior al COU, que seria ara el segon de batxillerat, suposo. Vaig tenir un professor que era poeta, un jesuïta, era poeta, i el pare Beltran, i aquest ens llegia poemes de Maragall, llegia poemes de Verdaguer, i et sonaven, i dius, I a més a més, en alguna classe de literatura ens van parlar de Jules Verne, i va dir, a veure, literatura i lectura pot ser que tinguin una connexió, perquè una cosa era la vida, llegeixes Jules Verne, 5 setmanes en Globus o qualsevol de les seves novel·les, que això és llegir per divertir-te. I després la literatura és una cosa seriosa i avorrida que has de saber molts títols. Però el dia que en un llibre de literatura sortien aquests noms que jo llegia, encara que fos molt com un apartat o fins i tot amb una nota a peu de pàgina, dius, alto, hi ha alguna relació. O sigui, el que estic llegint és literatura. Això em va començar a rodar pel cap en aquells moments. I sobretot sentir poesia que t'interessa i que dius, uau, que bé que sona això. Però tot i així no m'interessava la literatura. Eren descobriments que feia, però no pensava pas ni de lluny de dedicar-m'hi.
Que vaig passar un temps una miqueta buscant coses diferents, amb 17-18 anys. Vaig estar fins i tot en el noviciat dels jesuïtes, cosa que em va servir per arreglar el cap d'una manera extraordinària. Però em vaig sortir molt aviat i llavors, com que faltaven mesos per començar un curs, havia de fer alguna feina. I la feina que vaig fer i que vaig trobar va ser de manobre. De paleta no, perquè no tens l'ofici, de manobre. Per tant, el que porta els totxos, el que fa les barreges, I vaig estar treballant de manobre, les mans em van canviar en mesos, en qüestió de mesos, i portava diners a casa, que els pares no m'ho demanaven pas, això, perquè va ser una decisió meva, aquesta. Però durant uns mesos vaig fer una vida que era duríssima, duríssima, perquè acabava del lat de transportar pesos, de moure't per allà, de menjar amb una fiambrera i tornar i amb una taifa, i tornar una altra vegada a treballar, etc. I això, mentre esperava per entrar a la universitat, que llavors ja vaig veure que volia fer alguna cosa relacionada amb pedagogia, segurament, no ho acabava de tenir del tot clar. I vaig entrar a Filosofia i Lletres, a la plaça Universitat, que és la meva alma mater, la Universitat de Barcelona, i en allà vaig descobrir, perquè hi havia gent que venia llibres i de més, vaig descobrir novel·les que podríem considerar literàries, vaig descobrir, era el moment del boom llatinoamericà, vaig descobrir autors com García Márquez o Cortázar o Borges o Rulfo, etc., amb tots els etcètres que vulguis. I vaig dir, uf, això m'interessa molt, m'interessa molt, m'interessa molt. I mentre anava progressant, perquè clar, eren uns moments bastant convulsos on la gran activitat que fèiem era córrer davant de la policia, els estudiants, en aquell moment. Era molt bèstia, tot plegat, perquè era l'època de l'organització del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona. Em vaig ser delegat, i per tant tenia el primer any i part del segon. I clar, tot això també era... t'enduria, eren durícies que anaves fent, no? Perquè era una vida dura, fins i tot en algun cas la policia va arribar a entrar a la universitat i això va ser un escàndol perquè era un lloc que estava vetat a la policia, però segons el rectorat que hi hagués, doncs podien anar directament en contra de nosaltres. I aleshores el problema era que duies una vida molt dispersa des d'aquest punt de vista, molt interessant des d'un punt de vista humà, però llavors hi havia... havies de dedicar hores a estudiar. Jo tenia moltes ganes d'estudiar el que... perquè m'agradava pràcticament tot, perquè, esclar, tenia el professor Salvador Llobet de Geografia i jo volia ser geògraf, perquè m'encantava les classes que feia aquell home. I llavors les classes d'un dels que considero grans mestres meus, en Joan Beny, llavors jo volia ser dialectòleg i volia fer tot el que... les assignatures que ensenyava en Joan Beny. Vaig tenir el professor Badia Margarit, també, el Joaquim Rafel, per exemple, que quan feia cinquè va fer unes classes que recordaré també tota la vida. Vaig tenir el Jaume Vidal Alcover com a professor de literatura, molt anàrquic i molt seu, però que deia coses que tenien prou interès, molt d'interès. I ja m'anava decantant cap a la filologia, el de la pedagogia ho vaig deixar, i el que passa és que vaig haver de tallar perquè no podia fer milícies universitàries per la meva vida sospitosa. I vaig haver d'anar a la mili, em va tocar l'Àfrica. Per sort, a la meva quinta només hi vam estar un any, en lloc de l'any i mig llarg que hi havia d'haver. No sé per què ho feien, perquè n'hi havia massa de gent o el que fos. I en un any ho vam pelar. I llavors vaig continuar els estudis. I en aquell moment, el professor Joan Solà anava passant classe per classe de totes les assignatures que es fessin relacionades amb filologia, i anava dient,
comencen els estudis de filologia catalana. Qui vulgui fer-los, que s'apunti en aquest paper. I aleshores, els meus últims anys van ser... O sigui, vaig començar fent filologia hispànica, però vaig acabar i em vaig llicenciar en filologia catalana, suposo que amb la primera generació que va sortir de filologia catalana. L'ànima visible era en Joan Solà, però clar, hi havia molts professors que estaven, que es van passar el cos de filologia catalana. Però clar, es feia dialectologia, es feia gramàtica històrica catalana també, però dintre del context de la hispànica. Però a partir del moment en què et pots llicenciar en filologia catalana, dius, home, fa il·lusió. I això va ser, doncs, al cap de, suposo, 6 anys, perquè vaig estar un any perdut a l'Àfrica Minyons. Una pèrdua del temps. Fas algun amic, que després, si no ho mantens... No, n'hi ha un, que ara s'ha mort, un de Sant Hilari, que amb el qual ens hem anat veient sempre, sempre, sempre. Ens vam conèixer allà, un xicot molt que m'estimo molt, Quico Mira el Peix, i ens hem anat veient. Però sobretot el que volies era marxar. En allà també hi va haver una cosa interessant, el senyor Ricardo Oriol, que treballava al port amb coses de petroli, importació i coses així, i casa seva l'obria als soldats catalans, això a Ceuta, els soldats catalans que volguessin anar-hi dissabte a la tarda o diumenge al migdia o fins i tot diumenge a la tarda. I aleshores organitzava classes de català. I les primeres classes de català que vaig fer com a professor van ser a l'Àfrica. Curiosament va ser... vaig succeir en Joan Render, perquè ell era el que feia les classes abans de... O sigui, se'n va anar i llavors van haver de canviar... Qui pot fer classes? Home, doncs jo em veia amb cor de fer-ho. I com que el nivell de la gent donava perquè no em veies amb cor, perquè, clar, érem d'una generació que si no havies fet ja alguns estudis, com els havia fet jo, ningú els havia ensenyat. Tothom parlava català, però ningú els havia ensenyat. O potser ni havien llegit res en català. O sigui, la situació era molt precària. Abans d'acabar, en tornant de l'Àfrica, ja vaig tenir feina, perquè era molt fàcil tenir feina llavors. Feina a l'ensenyament. I podies anar... Allò dels títols era una cosa molt més laxa, i sense tenir els títols, però acreditant la teva possibilitat, si estaves fent quart de carrera, podies fer tranquil·lament un curs de literatura de batxillerat, no? Doncs vaig estar treballant i un cop vaig acabar, em vaig llicenciar, vaig estar justament als jesuïtes de Sarrià, de Casp, que és on havia estat la meva escola, fent classes en allà més hores que un rellotge, però amb uns companys, entre ells el Tòfol Trepat, que em va ensenyar a ensenyar. Perquè hi ha una cosa que la vas aprenent a poc, d'ensenyar, o et poden dir una sèrie de coses que t'ajudin a que et prestin atenció als nanos. I per mi va ser extraordinari, va ser una lliçó de... Tens una carrera, però encara estàs a zero d'aprendre l'ofici. En certa manera és aquesta. Per tant, endavant. Que et diguin coses, que t'ajudin, prova-les, fes-ne proves amb tot això i estudia, perquè clar, del que t'adones és que has de... Encara que tinguis una carrera, doncs has d'estudiar molt les coses que després has d'ensenyar als teus alumnes. Perquè ho has de tenir per la mà, t'ha de sortir de dintre... I sobretot quan ets jovenet i comences, doncs encara més raó que no et pots permetre una relliscada. El que sí que pots dir és, això no ho sé, ja us ho diré demà. Això sí, jo des del primer dia ja ho vaig dir, això. Vaig començar, i durant uns anys ho vaig estar fent, Història de l'Art,
perquè llavors es feia història de l'art en el batxillerat. I era una... 4 hores o així, setmanals, o sigui, era una passada, perquè aleshores podíem portar diapositives. Recordo que com a alumne de 6è de batxillerat vaig disfrutar moltíssim amb la història de l'art, i era un tipus d'assignatura que et permetia, doncs, portar un disc del Raimon, si convenia, o fer el que fos, no? O sigui, eixamplar, a part de parlar de la catedral de Tolosa, doncs, a part d'això, doncs, també podies fer altres coses relacionades amb el món artístic. A la meva dona la vaig conèixer quan em feia de paleta, bueno, de manobra. Ja? I en el barri on estava, doncs, ell és del Poble Sec, jo treballava allà, i ens vam fer amics, i ens vam entendre de seguida, al cap de poc temps, doncs vam posar-nos a festejar. I van trigar a casar-nos perquè jo no tenia cap... Ella sí, ja era mestra, que això també em va ajudar molt a mi a pensar en la feina didàctica o en el valor que té la didàctica en la feina que facis. I aleshores, doncs, ens vam casar l'any 70, i aleshores el meu fill Martí va néixer el 73, i la meva... No, llavors vam anar a veure quan ell ja tenia 2 o 3 anys, vam anar a Vila-real per la feina, perquè em va tocar anar a l'Institut de Vila-real. Hem fet molts amics al País Valencià, alguns dels quals mantenim amb gran alegria nostra. Coneixem sobretot la part nord del País Valencià, la coneixem molt, perquè vam fer moltes excursions per aquella zona, que ens hi portaven els mateixos amics que vam conèixer per allà. I he deixat molts amics i molts alumnes que després, a vegades que he anat per Vila-real, me'ls he trobat senyors i senyores ja grans, però que em recorden, no? Que és una cosa molt bonica. I aleshores, des de llavors que vivim al Vallès, quan vam marxar de Vila-real, hi vaig estar en un institut durant 5 o 6 anys. Llavors, sent aquí a Terrassa, va néixer la Clara, va néixer el 80. Al llarg de la meva vida, la meva professió era la de professor de secundària. Jo em considero, tu què ets? Jo sóc professor de secundària. I quan vaig pel món ho dic, sóc professor de secundària. I com a ofici, durant 20 anys he estat treballant amb això. El que feia, clar, era jove, era fer la feina, estar pels meus fills, explicar-los contes, quan vaig tenir fills, clar, això. Perquè al meu fill gran li vaig explicar un conte que va durar 3 anys. 3 anys, eh? 3 anys cada dia, pom, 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 un capítol. Li explicava, me l'inventava, a l'hora d'anar a dormir, un capítol. I aleshores a la meva filla li vaig haver de fer 3 anys també d'un conte, un altre. Això obligava. Però quan els fills estaven dormint, llavors tenies temps, perquè durant la tarda has estat corregint exàmens, preparant classes i demés, i llavors a la nit em posava a escriure. I recordo que gran part de la Teranyina i de Fra Genoi van ser fets a la nit, de nit, fins a les 2 de la matinada, una cosa així. I a les 8 del matí tenia classe. I havies d'estar ocorrent davant dels alumnes, no podies arribar allà. Això era molt dur, molt dur. I quan vaig acabar Fra Genoi vaig dir, mai més escriuré de nit, escriuré després de sopar. Perquè el que passava era que me n'anava a dormir a les 2, però estava amb uns ulls com taronges, perquè, esclar, tot l'esforç l'havia posat en el món que estava escrivint en aquell moment. I era impossible adormir-se de seguida, i era horrorós. I des de llavors, des de que vaig acabar Fra Genoi, màxim el que faig és llegir, després de sopar. I ho he mantingut, ara que sóc gran, encara més. Durant molts anys,
els meus fills m'han vist aquí on visquéssim, al lloc on estiguéssim vivint. Doncs escrivint sol, i m'ho han respectat sempre. El que passa que jo també he respectat que havien de tenir la seva vida i, per tant, tenir els meus moments i tenir els moments pels fills i per la família, no? Però és clar que molts dissabtes i diumenges estàvem a casa perquè havia de fer feina. És una cosa que tots plegats hi hem contribuït. El que passa que també moltes vegades dèiem, què hem de fer aquesta tarda, el dissabte a la tarda? Doncs anem a la llibreria, anem al Cau. El Cau ple de lletres, una llibreria de Terrassa, i això era una festa per ells, perquè aleshores cadascú s'anava al seu racó, tots quatre, cadascú s'anava al seu racó, i després recollíem els llibres que havíem fet cadascú diferents i discutíem tants, home, havíem de primar una mica el gruix, però això ja era una festa per nosaltres. I aleshores és una mena de reconeixement, això de dedicar els llibres a la Margarida, perquè és el pal de paller de casa. I és el pal de paller amb els fills, és el pal de paller amb els nets. I aleshores també és la primera persona que llegeix el llibre que estic fent. Però mentre l'estic fent no l'ensenyo a ningú. Ho tinc tot per aquí, però ni els meus fills ni la meva dona no ho han tocat, perquè saben que ja els hi diré quan sigui el moment. Bueno, els meus fills no viuen a casa, però ho llegeix ella, em diu coses i després ho passo als lectors. Quan vaig deixar de ser professor a Terrassa va ser perquè em vaig ficar dintre del món dels audiovisuals. El Joaquim Maria Puyal em va convèncer de fer uns... podem parlar després, de fer uns curts per un programa que estava fent, que era Vostè jutja. El de la Universitat de Llengua de Lleida va ser després, bastant després. Després d'haver fet tota una carrera en el món de l'audiovisual, tota una carrera, després d'haver dedicat 10 o 12 anys a aprendre com es fa un guió, perquè et passes la vida aprenent, doncs aleshores em van demanar, a Lleida feien, inauguraven els estudis de comunicació audiovisual. I aleshores em van demanar si volia fer classes de narrativa de l'audiovisual a Lleida, a la universitat. I em va fer gràcia, el que passa que, esclar, volia dir anar a Lleida, també t'ajunten les... et faciliten les coses, d'ajuntar-te amb dos dies, per exemple, totes les hores que havia de fer. El que passa que, esclar, era com a professor associat, que vol dir professor barat. Ets un professional que entens, o diuen que entens en una cosa, i expliques aquesta cosa. I, per tant, no és que estiguis fent carrera acadèmica dintre de la universitat, sinó que estàs per aquells estudis específics que et demanen que plantegis a l'alumnat. I allà havia de ser un any o dos anys a veure com anava la cosa, però m'hi vaig estar 7 anys, o m'hi vaig estar del 3 al... Sí, 7 anys, 7 anys, 7 cursos, que m'ho vaig passar a pipa, ensenyant com s'han d'explicar les coses amb imatges. Expliques una història, molt bé, però ara explica-la amb imatges. I, bueno, i tot el que suposa el món del guionatge, ja sigui televisiu o cinematogràfic, i per tant els feia veure obres, els feia entendre què és una seqüència, com funcionen les estructures seqüencials, com funciona una escena, com funciona el plantejament dels personatges, bueno, tot el que saps. I fins i tot llavors fèiem grups de guionistes entre els alumnes i havien de fer els seus projectes, que els feien a classe i així podien anar-ho discutint, no? M'ho vaig passar molt bé. Dormia a Raïmat, al Col·legi dels Jesuïtes de Raïmat. Una altra trobada amb els jesuïtes, és curiós, On he fet amics, que continuen sent amics. I anava a dormir allà, o sigui, no havia de tornar a dormir aquí. Em quedava a 7 quilòmetres de Lleida, que per mi va ser la salvació, perquè llavors allà tenia una cel·la per mi, podia treballar, preparar classes...
al matí i llavors a la tarda tenia tota la tarda per a les classes, perquè em van posar 3 hores seguides, que era fabulós, per poder fer aquests experiments de veure, d'assajar escenes, tornem a mirar com ha acabat aquesta escena, per què ha acabat d'aquesta manera, etc. I aleshores, quan s'anava acostant al Pla Bolonya, vaig veure que tots els meus col·legues començaven a anar plens de papers diferents que els hi feien fer i coses i demés. I com anaven començant a reduir les especialitats per fer-ho tot més barat, i llavors quan vaig veure que llavors no, llavors hauràs de fer una altra assignatura de, què sé jo, sociologia, escolta, jo no en tinc ni idea, sí, però ho hauràs de fer perquè faràs menys hores de guions, vaig dir, és el moment de marxar. I vaig marxar abans que Bolonya m'atrapés. He fet molts amics a Lleida, entre professors i alumnes, i aleshores dedicar-me més a escriure. En aquests moments estava fent, em sembla, ja Les veus del Pamano. O, no, ja l'havia acabat. Estava fent Jo confesso. Durant èpoques vivíem del sou de la Margarida. Això també ens va passar, perquè hi havia moments que amb el treball audiovisual n'hi havia o no n'hi havia. I aleshores hi havia molts moments que vivíem amb el sou d'una mestra. Però, esclar, els fills ja no eren a casa, i llavors això ja... La nostra vida, un cop pagada la hipoteca, és ben austera, i per tant, doncs, podíem tenir el luxe de viure molt austerament. I jo preparava el dinar per quan venia la Margarida. A la Filològica hi ha tota la gamma d'especialistes en qualsevol aspecte de la filologia, però no de la literatura. I llavors el que sí que tenen és escriptors. Els estudiosos de la literatura van a una altra secció, de filosofia i ciències socials. I allà és on hi ha estudiosos de la literatura. Però els escriptors, els que diríem que fitxen, els fitxen com a escriptors. I ara, per exemple, hi ha en Màrius Serra, hi ha en Joaquim Mallafré, com a escriptor i traductor. És el gran traductor de l'Ulisses de Joyce, en Josep Vallverdú. Em sabria molt greu deixar-me'n, i en sé que me n'estic deixant algun, però fins fa poc també hi havia, es va morir el Miralles, el Carles Miralles, el poeta, que ell hi era com a hel·lenista i com a catedràtic de grec, i moltes altres coses, i molt bona persona. Però també era poeta i exercia com a poeta. De posar el que tu saps i les teves intuïcions. Però la meva feina està més aviat una mica retirada i humil. Dintre de la secció filològica assisteixo a les reunions de filològica, dono la meva opinió sobre coses que han fet les diferents comissions dels diferents projectes. La secció filològica penca d'una manera impressionant. I el que passa que els treballs que fa la secció filològica són treballs lents. Ara, després de molts anys, hem acabat la gramàtica normativa. Però, i ara també s'ha acabat l'ortografia normativa. S'hi ha passat molts anys, sobretot amb la gramàtica, i abans havien passat molts anys amb el diccionari. El DIEC, hi havia el DIEC 1 dels anys 90, i aleshores ja es va començar a treballar pel DIEC 2, i pel DIEC 2, ara no me'n recordo quan va sortir, però ja era membre de la secció filològica, també van ser molts anys sobretot de la Comissió de Lexicografia. I t'adones que no poden anar més de pressa, perquè no pots dir, home, això sembla que va així. Sí, però escolta, ara es demana molt sovint revisions a gent que no és de la filològica, però que tenen criteri, que diguin a veure què els hi sembla. No? Què els hi sembla allò, si és correcte, si per aquí, si es pot enriquir per aquí o per allà. Hi ha molts col·laboradors externs que també ajuden, no? Un cop vam acabar la gramàtica normativa,
no s'ha acabat la feina. Perquè la gramàtica normativa és una obra que podríem dir que és per especialistes, perquè una persona de cultura normal, encara que sigui cultura universitària, pot no entendre moltíssimes de les coses que hi ha allà o que no les pugui lligar o relacionar, perquè esclar, és el màxim nivell que pot estar la gramàtica en aquests moments. Al mateix temps, s'està fent, bueno, ara ja s'ha acabat i s'ha publicat la gramàtica normativa, al mateix temps s'està fent la gramàtica essencial. I la gramàtica essencial que sortirà en digital, que serà no en paper, de moment, és la gramàtica on pots anar relacionant fàcilment, anar d'un cantó a l'altre, d'un tema a un altre, d'un objectiu a un altre, de la gramàtica normativa, però buscant, o sigui, amb un format diferent, buscant les coses més rellevants de la gramàtica, que per tant ja és en un altre nivell, fins i tot de recerca d'informació i de relacions, ja és en un altre nivell de dificultat. Però és que al mateix temps, un cop això estigui assolit, es farà la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua pensada de cara a l'ensenyament. Com a model a partir de la qual les editorials que s'interessin per fer gramàtiques doncs poden seguir aquest model bàsic. El professorat, que no siguin experts filòlegs, poden fer-la servir perfectament com a ajut de cara a les classes de llengua. Clar, tot això són feines que venen derivades de la gramàtica. Clar, fins ara hi havia la gramàtica de Pompeu Fabra, per tant, això diríem que és un gran pas d'una gran feina impressionant de la secció filològica, avalada per l'Institut d'Estudis, i després els formats que podríem dir més lleugers que venen... Com amb el diccionari també s'ha fet, que s'ha fet un diccionari més abreujat del DIEC, per ús escolar o per ús per la gent normal, que no tothom té les mateixes necessitats. He fet música amb gent que no en sàpiga gaire o amb gent que en sap molt i que té paciència. Ha estat una cosa molt autodidacta. Quan festejàvem la meva dona, doncs vam fer un quartet de flautes, el soprano, contralt, tenor i baix, i ella tocava la soprano, jo el contralt, afinada sol, fa, estan afinats així, flauta dolça, és això. I fèiem un quartet que ens ho vam passar molt bé, no me'n recordo si va ser un parell d'anys, molt bé, fent un petit repertori, sense interès en donar-ho a conèixer. O sigui, ens trobàvem i passàvem una tarda extraordinària a casa d'un de nosaltres, normalment a casa de Pau Ibáñez. El que tocava la flauta baixa, doncs, és un amic meu que continua sent-ho, que és pianista de jazz, és catedràtic d'història, pianista de la Locomotora Negra, i clar, aquest és el que ens donava les pautes, fins i tot de lectura de textos que no fossin excessivament complexos, però molts textos del 16, del 17, que mira, gràcies a aquesta afició a la flauta, doncs mira, ja els tenim a dintre. Llavors després, de més gran, jo deia que bé que sona el violí, quin instrument més extraordinari el violí. I la meva dona va dir un dia, té, a veure si calles, i em va regalar un violí. Llavors em vaig veure obligat a aprendre'l. Llavors vaig anar a classes de violí, però esclar, classes de violí amb 27 o 28 anys, o 29, no sé quina edat tenia, és per poder rascar amb una certa... que no sigui escandalós. Llavors vaig tenir una professora, la Beneta de Trullàs, la professora de l'Adrià és la Trullols, que és una mena de record de la professora que vaig tenir. En aquell moment ja vivíem a Terrassa. Una cosa que hem fet a casa, que és, entre la Margarida i jo, que és organitzar
un house concert durant un cop a l'any, durant uns 13 o 14 anys. Què vol dir? Que un dia venen uns músics, a veure, tot això ve per la generositat dels músics, músics professionals, els que ho van començar van ser el pianista Joan Amils, de Ripoll, i en Josep Lluís Puig, Bernabé, de Sabadell, un pianista i un violinista que es van oferir a venir a casa, sabent el nostre interès per la música, van estar per aquí a casa, van veure que tenim instruments i que ens agrada la música, i aleshores van dir, doncs, podem venir a fer un concert. I així vam començar a fer el que els alemanys en diuen house concert, perquè és una forma... o sigui, la música alemanya és una cosa molt quotidiana, i aquesta figura del house concert, o el concert house, en diuen alguns, doncs és molt normal. I nosaltres vam començar amb això, els fèiem venir i llavors invitàvem 30 o 40, els que podien cabre a baix en la sala, on hi tenim el piano, on hi ha lloc perquè si hi ha més músics, hi ha un violinista o si hi ha un xelista, que de vegades també han fet trio, doncs puguin ser-hi, i aleshores fem una vetllada extraordinària i després doncs un piscolabis perquè la gent no se'n vagi en buit. I tots ens anem enriquits per aquesta, la generositat d'aquests músics. Aquests músics, durant 13 anys, ho han estat fent. I després, d'una manera així, no sistemàtica, com ho hem fet amb en Amils i en Puig, que de vegades venien ells dos, de vegades venien amb cello, de vegades venien amb clarinet, i feien trio. Després hem tingut la sort de conèixer dos músics molt bons. Un és Tobias Scharwenberger, que és professor a l'Escola dels Estudis Musicals de Basilea. És pianista i clavecinista, i una gran persona. I el Daniel Sepek, que és un violinista de fama mundial, que és alemany, que justament ells dos, treballant a la mateixa Hochschule, treballant a Basilea, l'un li va dir a l'altre a la vegada, has de llegir aquest llibre. I tots dos es referien al Jo confesso. L'un li va dir a l'altre, has de llegir aquest llibre, i l'altre, jo t'anava a dir que has de llegir aquest llibre. Havien llegit el Jo confesso i em van escriure per donar-me les gràcies. I per donar-me les gràcies van dir, et volem fer un regal, podem venir a fer un house concert a casa teva? Diu, què dius ara? I aleshores van venir aquí a casa, Scharwenberger i Sepek. Sepek toca amb un Storioni, que és el violí que surt a Jo confesso. Ah, va ser una vetllada extraordinària, això va ser l'any 14 o 15, no me'n recordo ben bé. I després, uns alumnes de Scharwenberger, alumnes de quartet, van ser el quartet Gerard. I amb el quartet Gerard també m'he fet amics, ens hem fet amics, i també es van oferir a venir, i van fer també una vetllada memorable al quartet Gerard, aquí a casa. Que, clar, són regals d'aquells que no saps com... Són regals. I, clar, la gent que ve aquí són amics, melòmens, i, clar, està encantada de poder veure això. Ara, en perspectiva, no ho tenim, però pot caure en algun moment o altre un altre house concert, però sempre depenent de la generositat d'aquests músics, que són músics d'alt nivell, músics que van pel món fent la seva música. I això és bonic. És bonic perquè és un intercanvi d'arts, diríem. I quan dius, és que jo no sé com retornar-te, no? Escolta, tu ja has escrit un llibre. Jo ara t'ho retorno. Si de cas sóc jo el que retorno. I, bueno...